comencem perquè si no la jornada s'us anirà demorant i al final anireu més atrafegats i més pillats amb el temps. Bueno, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Saludo el senyor Carles Soler Iglesias, subdirector general de Programes de Rehabilitació i Sanitat. Bueno, com em plau inaugurar la 3ª jornada de treball social en l'àmbit penal. Com vosaltres sabeu, el Centre d'Estudis sempre apostem per la formació transversal i gestió del coneixement. I per tant, ens agrada i ens posa contents que es facin jornades com la que avui s'organitza, perquè aquestes jornades són fruit molts cops de tot un treball que heu anat fent entre vosaltres, entre les diferents comunitats de pràctica jurídica, entre els diferents grups de treball. I això és el que al final culmina en una jornada que ens dona la possibilitat de poder recollir i sistematitzar tot aquest coneixement i també projectar-lo de cara a l'exterior. El títol de la jornada d'avui és Creixem en el treball amb les famílies. A mi aquest títol d'entrada ja m'aboca moltes coses positives. No? Creixem en el treball amb les famílies. No? És com prendre't la feina d'una manera molt activa, amb moltes ganes de millora i amb un compromís i sapiguem que la feina que tu estàs fent no només la fas perquè hi hagi unes persones en aquests moments que són les famílies, que molts cops són com les oblidades o és unes persones que no s'acaben de visualitzar, les famílies de les persones que estan privades de llibertat complint plenes, són jo crec que molts cops les grans oblidades. No? I vosaltres no només treballeu amb aquestes persones i les intenteu visualitzar, sinó també en com aboqueu aquesta pròpia jornada, el que esteu tot el dia és intentant fer uns projectes de millora per tal que aquesta situació els sigui el menys perjudicial possible. I en aquest context té sentit que avui parlem de les diferents experiències europees que s'ha fet sobre la matèria. Tant sigui experiències que s'han fet des d'aquí a Catalunya a través del projecte europeu Good Practice Coalition, com experiències que ens poden presentar una professional finlandesa, la Tuji Murienen, que ens explicarà a Finlàndia com tracten les cases obertes per acollir les famílies de persones privades de llibertat. També hi haurà una rica taula rodona amb experiències que s'estan fent en centres penitenciaris, a veure si podem connectar directament amb un centre penitenciari per poder parlar amb la família i per final, per concloure, presentareu el programa que ha fet la comunitat de pràctica jurídica d'intervenció, perdó, el de jurídica se m'escapa a mi, la comunitat de pràctica d'intervenció grupal en famílies, que ha fet com un programa d'intervenció grupal en famílies que us servirà de guia per tal de facilitar la vostra feina i també per tal d'intentar millorar continguts i intentar homogeneitzar la resposta que es dona davant d'aquesta temàtica. Bé, jo només agraïu-vos la vostra presència i la feina de tots els grups de treball que fan possible que es realitzi aquesta jornada. I ja cedeixo la paraula al senyor Carles Soler. Moltes gràcies, directora. Moltes gràcies al Centre d'Estudis per acollir un cop més aquest tipus d'actes, aquest tipus d'activitats que són tan importants pel funcionament dels serveis penitenciaris i de l'execució penal. També és obligat felicitar a tothom que ha fet aquest treball, el treball del programa MAR, de treball en famílies, i també els altres treballs que es presentaran avui, perquè em consta que són de molta qualitat i em consta que ha suposat esforç i que dona resposta a problemes concrets que ens trobem cada dia, que us trobeu cada dia en la feina que feu amb les famílies, amb els inters, la feina que feu cada dia en definitiva a les presons i fora de les presons. De fet, recordo que farà potser dues setmanes, estàvem aquí en aquest mateix saló d'actes i segur que moltes de vosaltres i molts de vosaltres estàveu aquí, es presentaven dues investigacions que explicaven, que ens donaven més informació sobre com viuen les famílies el procés de compliment d'una pena de presó d'una persona i el procés de sortida també, i el pes que suposa per a aquestes famílies, i a vegades
la situació o l'estat de mancança amb què es troben aquestes famílies i el pes que suposa per elles. I també l'altra investigació ens explicava el camí, el viatge que fa una persona quan ha estat un temps a presó i comença a preparar la sortida en llibertat. I les dificultats, tot el ventall de dificultats amb les que es troba. I jo va quedar molt fixada una de les evidències que es va trobar a aquesta investigació, i és que viuen amb molta desorientació i amb molta incertesa el procés del pas d'estar a la presó a sortir en llibertat. De fet, idealitzen tant el moment de la llibertat que pensen que tota la problemàtica que tenen és que estan a presó, que el dia que surtin en llibertat, aquest dia s'acabaran tots els problemes. I això, suposo que estareu pensant, moltes i molts de vosaltres estareu pensant, què m'has d'explicar? Això jo ho veig cada dia, no? Però bueno, és bo aprofundir en aquest tipus de problemàtiques i aprofundir i ampliar coneixements sobre això. Però sí, realment eren dues investigacions que ens posaven, ens van portar aquí i ens van fer pensar sobre problemes que ens trobem cada dia, amb els que treballem cada dia, i que si no ens parem a pensar i no analitzem una mica més, potser no seguiríem donant sempre la mateixa resposta. I ja sabeu que res hi ha tan poc intel·ligent com seguir donant la mateixa resposta a problemes que no canvien, que no solucionem. Si veiem que un problema no el solucionem, hem de buscar altres respostes, i per això estan les investigacions, i per això estan les comunitats de pràctiques, i per això està el treball que avui fem aquí i que avui presentem aquí. Jo també volia destacar que aquests problemes, aquest inter que viu el procés de sortida amb molta desorientació i amb expectatives molt idealitzades, o aquesta família que viu com un gran pes tot el que suposa tenir un membre a la presó, això té noms, com sabeu bé, té noms i cognoms, té cares, hi ha persones darrere amb les que us trobeu cada dia, amb les que ens trobem, que amb les que hem de pensar i que és el punt de partida de tot el que fem. Jo recordava quan estava escoltant els resultats i les conclusions d'aquestes investigacions, recordava i encara li veig la cara, i farà més de 15 anys, un pare que va venir a veure'm, que va venir a parlar amb mi, i va venir a parlar amb mi molt desanimat, molt preocupat, molt desbordat. I em deia, bueno, nosaltres ens feia molta il·lusió que arribés el moment que el nostre fill, que el meu fill, comencés a sortir de permís i comencés a estar en tercer grau. I no pots imaginar les ganes que teníem de que arribés a aquest punt, a aquest moment. Però està sent un infern, això. I ja portava un mes i pico sortint. I jo li vaig preguntar, com que un infern, si era el que volíeu? I em deia, mira, no el reconec, no el reconeixem. Una de les situacions més difícils és quan els caps de setmana seiem tota la família a taula i dinem, i ell no parla, és un estrany en aquesta família, no sabem què fer amb ell, no? Bé, jo us explico això, aquesta història personal, que segur que vosaltres heu viscut moltes com aquesta i de més difícils, perquè penso que és el punt de partida de tot el que fem aquí, de les investigacions, del treball de les comunitats de pràctiques i del treball que fem cada dia a dia. I si alguna cosa m'agradaria que us arribés i que us quedés en la memòria després de les poques paraules, dels pocs minuts que jo m'adreçaré a vosaltres avui, és aquesta: destacar el valor que té i per la nostra professió i perquè sé que és el que fem, el valor que té que el punt de partida sempre sigui una persona amb una cara, amb un nom
amb uns cognoms en concrets, amb una realitat en concret, i d'aquí aportar tot el que ens dona, tot el bagatge que ens dona la nostra professió, d'aquí també compartir amb altres professionals, posar en comú el que sabem, el que no sabem, les preguntes, i buscar solucions. I buscar solucions, que algunes són les que tenim aquí, les que avui es presentaran tant d'aquí com d'altres països d'Europa, però també deixeu-me que us recordi altres coses que des del treball social o des de la intervenció comunitària s'estan fent i que per mi tenen molt valor en aquesta línia. Algunes de vosaltres esteu participant en un grup de treball que porta més d'un any, un grup de treball que s'anomena precisament el projecte de transició de la presó a la comunitat. I no és més que això que acabo d'explicar, a reunir, a agrupar un grup de professionals, de serveis penitenciaris, d'entitats, d'altres àmbits, i analitzar i mirar amb lupa què és el que li passa a aquelles persones que quan acaben la condemna es troben amb més dificultats per fer una vida, per reprendre la seva vida. No? I aquest és un treball que té molt valor també i que donarà segurament molts fruits. També destacar un treball que potser ara és petit, però que jo crec que es farà molt gran, i en el qual participen diferents professionals de la psicologia, de l'educació, però també una companya vostra, una treballadora social. És un grup que està treballant, que està aprenent tècniques d'entrevista motivacional, i després el que farà serà buscar la manera d'aplicar aquests principis de l'entrevista motivacional a situacions concretes de la feina del dia a dia. I això és molt important, si recordem allò que ens explicava els investigadors l'altre dia, no? Aquest inter que idealitza tant el moment de sortir en llibertat que sembla que és impermeable a qualsevol intervenció dels professionals i que més aviat evita el contacte amb els professionals. Aquest és el problema, i li posem cara, i la solució l'estem buscant conjuntament diferents professionals, posant cadascú el que sabem i el que no sabem, buscant les respostes, no? I buscant experts de fora que ens ensenyin també. Bueno, doncs jo crec que això és el que dona la marca de qualitat al nostre col·lectiu professional, al col·lectiu de treball social, al col·lectiu del treball de l'execució penal a la comunitat, en definitiva al col·lectiu de professionals de serveis penitenciaris. El fet de partir de la mirada a les persones, a les necessitats que presenten les persones, i a partir d'aquí buscar solucions des de la nostra professió i combinades amb les especialitats de les altres professions. En definitiva, i amb això ja acabo, m'agradaria que ens quedéssim amb una idea clau de almenys el que jo crec que és per mi la raó de la meva feina, i crec que és la raó de la vostra feina també, i que la gran majoria de vosaltres estareu d'acord amb ella. Crec que la raó de la meva feina és treballar per millorar les condicions de vida de les persones transformant les institucions. Jo vull canviar les coses, jo vull millorar aquestes coses, la qualitat de vida i les condicions de vida de les persones, i això ho he de fer transformant la institució. I crec que portem molts anys transformant aquesta institució, sobretot si ho mirem en perspectiva. Res més, que tingueu una bona jornada i que us vagi molt bé el matí. Gràcies.